Jo començaré un poc la meva intervenció fent unes quantes pinzellades de què ha passat al sistema financer valencià, perquè el que ens ha passat al valencià per el mal cap dels polítics, que en última instància és el mal cap de la gent que els ha votat. Això n'hi ha que dir-ho així, perquè els polítics avui en dia els votem, per tant, compte amb el que votem, ho dic per experiència, vull dir, el que hem vist al País Valencià ha sigut molt gros, però igual encara no s'ha acabat. Ja veurem què passa. Començarem per unes pinzellades al que ha sigut el que Joan Ramon anomena la desfeta del sistema financer valencià. Tan grossa ha sigut la cosa que li he dedicat un llibre, a més una taronja podrida, perquè és que a més, aquesta taronja és una metàfora. És que a més el que li estava passant al sistema financer valencià es veia. Vull dir, jo he treballat en entitats financeres valencianes fins fa relativament... Bueno, ara ja fa algo més de temps, perquè estic treballant com a professora universitària des de fa 6 anys, però abans treballava en el sistema financer. Vull dir, es veia. Quan tu estaves allí, es veia que això havia d'esclatar per algun costat. Per tant, el procés en què la taronja anava podrint-se i estava podrida pràcticament del tot, això es veia. Bueno, i què ha passat ahir? El sistema financer valencià, si parlem en termes de l'estat al que pertanyem, almenys de moment, teníem la tercera i la quarta caixes d'estalvis més grans, o sigui, 2 caixes d'estalvis de les grans, que eren les que dominaven el sistema financer valencià. La tercera era Bancaixa i la quarta era la CAM, la Caixa d'Estalvis del Mediterrani. Els 2 casos són uns casos flagrants de politització de la gestió i de catàstrofe absoluta. Perquè no ens oblidem que un polític siga director general o que siga secretari autonòmic és un nomenament a dit. És a dir, aquest polític està en un partit determinat o simpatitza en un partit determinat i aquest partit treu un nombre de vots en unes eleccions i se'l nomena a dit. És a dir, no és per oposició. Això vull que quede clar, perquè n'hi ha vegades que se'ns oblida. No està ahí per als seus coneixements moltes vegades, sinó per les simpaties que li té la persona que controla un partit polític. I això té les seues conseqüències si tu a aquestes persones les poses en un poder gairebé absolut a gestionar caixes d'estalvis. En el 1997, el País Valencià, una de les primeres coses que va plantejar Zaplana quan va guanyar la Generalitat Valenciana és canviar la llei de caixes valenciana. Per què? Perquè fins a aquest moment hi havia més o menys un equilibri entre poder polític, treballadors, societat civil, que feia que uns controlaren els altres i que la cosa no se desmadrara massa. En aquell moment canvia Zaplana la llei de caixes i el govern del PP i el que passa és que els polítics tenen gairebé un control absolut sobre les caixes d'estalvi. Conseqüència, n'hi ha un cas que és molt conegut perquè així moltes vegades a la tele. Una senyora que era ballarina en el Consell d'Administració d'una caixa d'estalvis. Amb tots els respectes per la dansa, ixe no és un perfil per estar en el Consell d'Administració d'una caixa d'estalvis i aprovar determinat tipus d'operacions financeres. Clar, aquest perfil, que no s'enterara, entre cometes, una persona que no s'enterara massa i que no fora problemàtica, per què el volien ahir? Aquest perfil el volien ahir per a que passara tot tipus d'operacions especulatives amb un alt risc. Darrere d'això n'hi havia que s'estaven jugant els diners de la gent que depositava els seus estalvis en la caixa d'estalvis. Clar, si a això li sumem l'especulació lligada al totxo, tens la tormenta perfecta, per a que allò esclata la bombolla del totxo, la bombolla immobiliària, i s'endugué per davant tot el sistema financer valencià. Perquè allí n'hi ha una expressió en valencià que es diu fins gossets i gatets, tots, la immensa majoria, invertiren en el totxo i a manta. A manta vol dir que això de diversificar la cartera d'inversions, de no posar tots els sous a la mateixa cistella, totes aquestes coses que quan anem a una classe de finances en la facultat se'ns ensenya i sabem els economistes, però clar, és que en les classes de dansa això no s'ensenya, òbviament. En la facultat de dret tampoc. En econòmiques sí.
Clar, és que al final les coses tenen les seues conseqüències. Preparem professionals per a fer unes determinades coses i després resulta que aquests professionals no estan al càrrec del que haurien d'estar al càrrec. Algú s'imagina una persona, què diria jo, un llanterner operant en un quiròfan? A que això no ens ho imaginem? I aleshores per què ens sembla tan normal que algú que no tingui una formació robusta gestione una entitat financera? És que això ens ha passat. I ens pot tornar a passar, no estem vacunats. Perquè una cosa de la que ens han venut és que no, això és cosa de la mala gestió és cosa de les caixes, però en els bancs on hi ha hagut mala gestió. Què no? Què li acaba de passar al Banc Popular? Bueno, això no és valencià. Però és mala gestió, és la mateixa mala gestió. Aleshores, compte amb això que fan d'igualar. No, la mala gestió és cosa d'una determinada forma jurídica. Mira, no. La mala gestió és una qüestió de persones, de les persones que estan dirigint en un moment determinat una empresa. Això el que va fer és que el sistema financer valencià, grosso modo, ens hem quedat sense. Ara mateixa, per exemple, la CAM la van comprar per €1, el Banc de València, que és on jo vaig començar la meva carrera professional, també l'ha comprat per preu mòdic CaixaBank. Vull dir, als valencians no ens queda sistema financer. Tot no, ens queda un xicotet reducte. Casualment el xicotet reducte que ens queda és aquestes entitats financeres on els polítics no tenien un pes predominant. I compte que això és important. Quin missatge vull llançar així? Que les sarpes, les urpes dels polítics han d'estar el més lluny possible de les entitats financeres. És la lliçó que esta professora valenciana ha après del que ha passat al seu país. Els polítics, quan més lluny de la gestió de les entitats financeres, millor. Al País Valencià, les entitats financeres que han sobreviscut, les més, diguem-ne, ara mateix les més grans, són Caixa Popular, que no és una caixa d'estalvis, és una cooperativa de crèdit, i això és important perquè marca la diferència, perquè aquest tipus d'entitats no està gestionada per polítics. Això és una de les raons que expliquen la seva salut. El que passa que els polítics, quan claven la sarpa pel mig, te poden treure, clar, els ministeris d'Economia és el que tenen la capacitat de treure un real decret que se pot posar en problemes seriosos a una entitat molt sana, com és esta. Si el que es pretén és fusionar bancs i acabar en 3 o 4 grans bancs que controlen per a ells, per al Ministeri d'Economia, tot l'estat espanyol. L'altra entitat financera de referència que queda al País Valencià sí que és una caixa d'estalvis, però és una caixa d'estalvis xicoteta, que és Caixa Ontinyent, que la seu està en la capital de la Vall d'Albaida, al sud de Xàtiva, entre les demarcacions de València i Alacant, però per la part de l'interior, que no es va dedicar a invertir en promocions immobiliàries, sinó que sí que va mantindre aquest lligam en el finançament de l'economia real, de les petites i mitjanes empreses, que al final del tot, recorde, que a tots els països catalans, no només al País Valencià, són les que donen ocupació a més del 90% de la població ocupada. Per tant, compte amb maleir les petites i mitjanes empreses perquè realment és el que ens dona de menjar. Les microempreses i les petites i mitjanes empreses és el que ens dona de menjar a la major part de la població. Tot el de més està bé que n'hi hagi lliure mercat i que n'hi hagi competència i aquestes coses, però el que realment dinamitza el nostre territori són les petites i mitjanes empreses. Per tant, la part d'entitats financeres que se dediquen a finançar l'economia real, l'economia productiva, la que dona llocs de treball i paga salaris a la major part de la població, és important. Quines entitats financeres tenim? Clar, n'hi ha qui diu que té igual que les entitats financeres que operen en el teu territori siguin pròpies i estranyes, que al final busquen negoci. Sí, però no ens oblidem que les entitats financeres el que fan és captar estalvi d'un lloc per invertir en un altre lloc.
I aquesta decisió d'on invertir l'estalvi, se't pot donar la paradoxa que capten l'estalvi de ta casa i s'enduguen la inversió a un altre lloc. I això està passant al País Valencià en una cooperativa de crèdit andalusa que està operant per allí, que s'ha fet en el negoci d'una antiga cooperativa de crèdit valenciana, que tingueren que absorbir perquè no va estar ben gestionada. El cas de Caixa Popular, que és el cas, diguem-ne, d'èxit del País Valencià, és una empresa que té 40 anys d'història, acaba de fer, i l'explicació del per què ha mantingut un creixement constant i una salut financera és com està gestionada i qui són els seus propietaris. Caixa Popular és una cooperativa mixta. Això el que vol dir és que els propietaris són una cooperativa de segon grau i una cooperativa mixta. Els seus propietaris són, per una banda, cooperatives valencianes de diferents sectors productius, entre elles les d'ensenyament, algunes industrials. N'hi ha una gran cooperativa que és una cadena de supermercats que és una de les sòcies fundadores de Caixa Popular i, per altra banda, els seus treballadors, la major part d'ells, més del 90%, són socis cooperativistes de Caixa Popular. Clar, això què vol dir? Qui pren les decisions i qui gestiona aquesta entitat financera? Polítics? No, mai de la vida. De fet, un dels principis cooperatius és la independència del poder polític. Una cosa és una bona relació, que s'ha de tindre sempre amb el poder polític, per això de que tenen la capacitat de legislar, fa falta dur-se bé, però una altra cosa és deixar gestionar als polítics l'entitat financera. Si deixes gestionar els polítics l'entitat financera, eres com una poma que deixes entrar el cuc. I si deixes entrar el cuc dins la poma, et quedes sense poma. O en el nostre cas, sense taronja. Igual té. El cas és que això és el motiu per el que aquesta entitat financera no es va veure arrastrada com es van veure la resta de grans entitats, molt més grans entitats financeres que n'hi havia al País Valencià. I és qui gestionava i com gestionava. Clar, si està gestionada principalment per als seus treballadors i, d'altra banda, també incideix en la gestió el grup de cooperatives de diferents sectors que són fundadores de la cooperativa de crèdit, clar, les cooperatives d'ensenyament, les industrials, etc., necessiten aquest pulmó financer per a poder seguir funcionant. Els treballadors de la mateixa cooperativa, en tant que socis, no volen perdre el seu lloc de treball. Per tant, quan tenen que prendre decisions, ho fan pensant no en un benefici a curt termini i de manera ràpida, no en pegar el pelotazo, sinó que ho fan pensant que a mi això m'ha de durar tota la vida i a lo millor no necessita créixer el 12% o el 200%. En un 5-7% ja em va bé. Per què? Perquè és un ritme que jo puc mantenir de manera continuada al llarg de la meva vida i quan jo acabi el meu cicle vital com a treballador de la cooperativa o quan jo acabi el meu cicle vital en una cooperativa, com a directiu d'una cooperativa de les que són sòcies d'esta cooperativa de crèdit, seguirà estant ahí l'instrument per a les generacions futures que vinguen darrere. És allò, mira, vaig a utilitzar una expressió castellana però que ve molt a cuento, que és l'avarícia rompe el saco. En el cas de les caixes d'estalvis, l'avarícia va trencar el sac, i ben trencat. I això s'ha vist en molts territoris. Però la qüestió és que en el nostre s'ha vist d'una manera molt angoixosa. Perquè, clar, si tu juntes això amb el tema del que seria el tancament de l'aixeta del crèdit, te trobes moltes pimes que es veuen abocades al tancament perquè no tenen crèdit per allò, per exemple, una renovació d'una pòlissa de crèdit. Això pot significar el tancament d'una pime, una no renovació d'una pòlissa de crèdit en un moment determinat. Aleshores, és important tindre entitats financeres que tinguen origen i destí el teu territori. Quan jo sent algú que diu no, és que el que compta són les persones, totalment d'acord. Les persones per damunt del territori, estem d'acord. Primer són els drets humans de les persones, però vaig a fer-vos una pregunta. On teniu els peus? Pegats a terra, no? Per tant, tot el que li passi a la terra
que hem heretat dels nostres avantpassats, a tot el que n'hi ha sobre ella, i això inclou el sistema financer, i això inclou el sistema productiu, la xarxa d'empreses que tenim sobre el territori, tot el que li passa, d'alguna manera ens va afectar a nosaltres. Per tant, això de que el territori no és rellevant, compte, el territori importa. I és important tindre empreses que tinguin el seu origen en el territori. Perquè una de les anècdotes que et poden passar és gent que, per exemple, estava com a client en una altra cooperativa de crèdit que se va quedar una cooperativa de crèdit d'Almeria, una valenciana que se la va quedar d'Almeria, s'hi trobaren en què de la nit al matí la correspondència passava a arribar-los en castellà, quan ells tradicionalment l'havien rebuda en valencià. La pantalla del caixer estava en castellà i no n'hi havia opció de canviar, quan ells sempre havien tingut que posaves la teua targeta i tu automàticament te tenien assignat la teua llengua de comunicació era tal. Això s'ha vist. Vull dir, i això és important. Això és creació de valor social. El respecte per la llengua i les cultures locals d'un territori, això és generació de valor social. Per a mi, almenys, per a mi compta. Per a mi compta. N'hi haurà gent que diran, no, és que t'igual mentre ho entenga. No, mira, no. Si estic a casa meua, compta. Com me dirigeixes a mi. Jo no te vaig a dir a tu com parles en ta casa. O quina és la teva cultura. Cada un és lliure. Però jo també sóc lliure de voler que la meva cultura se respecte, també pel que fa al teixit empresarial. I això té a veure amb tindre teixit empresarial autòcton i també sistema financer autòcton. I amb això no estic dient res de restringir la competència. No estic parlant d'això. Del que estic parlant és de tindre cura del que és nostre. I això és un exemple, l'exemple de Caixa Popular és un exemple de quan tu tens una entitat financera pegada al territori, amb valors socials i dirigida i gestionada per la societat civil, és a dir, per el sistema productiu local i pels seus treballadors, i aquesta entitat financera perdura en el temps i fa la seva funció. I la seva funció no és una altra que finançar l'economia real, la que crea llocs de treball. Lo del pelotazo, això són uns altres temes. I a més el pelotazo compta perquè acabem passant-nos el platet a tots i acabem pagant-lo entre tots. Per tant, quan menys pelotazos, quasi que millor. Jo ho deixo així i després en el debat, si voleu, continuem. Molt bé, moltes gràcies.